Boe d'aquí. La finca de Bombita, al vell mig del Delta, va acollir per segon any la festa de la plantada de l'arròs tradicional de Deltebre. L'acte, que parteix de les arrels del treball al camp a la desembocadura, té un marcat component d'homenatge a les generacions que van haver de fer tots els processos de l'arròs amb les mans abans de la mecanització, però també té la voluntat d'impulsar la societat actual de Deltebre. Creiem en unes festes de l'arròs enfocades al turisme i enfocades no només a lo que és la pròpia tradició, a rememorar la pròpia tradició, sinó també al producte, un producte que creix a Deltebre, que creix al Delta, una gastronomia que ve de l'arròs i que dona reconeixements i premis a nivell de territori, però que a Deltebre i al Delta li dona un reconeixement. Per primera vegada, el conseller de Cultura de la Generalitat, Santi Vila, va ser present a la plantada. Segons va destacar, actes com aquest nodreixen la idiosincràsia del país i són elements que cal fer perdurar. Aquesta és una tradició, en aquest cas vinculada a l'activitat econòmica, a la gestió humana del Delta, doncs que és molt important que es preservi i que es transmeti de generació en generació. El mateix conseller de Cultura va voler provar en primera persona la tècnica de plantar l'arròs amb les mans. Assistit per alguns dels plantadors més veterans de Deltebre, Vila, així com la resta de curiosos que es van acostar fins a aquest espai natural, va descobrir com es feia la plantada fins a mitjan segle XX. La festa de la plantada va tindre un primer aperitiu dissabte amb diverses activitats, entre les quals un concert de Joan Rovira.